Benvingudes i benvinguts a Plantar Encara. Avui parlarem d'un tema imprescindible: com la política pot transformar la vida de les persones amb discapacitat i què hi pot aportar una mirada jove, feminista i progressista. Si m'equivoco en alguna cosa, digue-m'ho, Avui ens Mhm. acompanya Mar Veses Casanovas, diputada al Parlament de Catalunya des del 10 de juny del 2024, per la circumscripció de Barcelona dins del grup parlamentari d'Esquerra Republicana. També regidora de Sant Joan Despí des del 2019 i va ser consellera comarcal del Baix Llobregat entre 2019 i 2023. És cert? Sí, no? Però sí. Sí, La Mar és graduada en Ciències Polítiques per la UAP, Universitat de Barcelona, no entenc? Sí. autònoma, sí. Autònoma de Barcelona. Té un postgrau en Dret Internacional Humanitari i Justícia Penal Internacional per la UOC. I està cursant, o ha cursat, no sé, un màster en Polítiques Públiques a la UB. Sí, ja el vaig Internet, acabar el màster. l'Ajuntament de Sant Joan Despí, felicitats que ho té actualitzat, Té un vincle fort amb el jovent republicà on ha tingut diversos càrrecs i ha estat una peça clau en debats interns recents del partit. Bueno, gràcies, Marc, benvinguda, un honor. Et Gràcies. segueixo les teves intervencions al Parlament. M'ha costat un any trobar-te, però bueno, no passa res. De algo se vive. Saps què passa? Que intento no mirar gaire el Twitter i encara menys els missatges de Twitter. Però Instagram, Llavors, Instagram, Instagram serveix per alguna cosa, sí, no ho he vist. Després t'ha donat el meu Instagram perquè com penso publicar-te una foto teva quan publiqui el teu podcast, doncs així sabràs qui soc. Vale, fantàstic. Vale, perfecte. Així veuràs que t'he escrit. D'on neix la teva vocació política? Primera pregunta. D'on neix? Doncs d'intentar millorar el meu municipi i perquè en aquell moment els joves tinguessin veu i també fossin part activa del municipi i no només aquella voluntat que sentíem de l'Ajuntament doncs, que ens volia arraconar. Llavors neix una mica doncs, amb aquesta vocació d'implicar-me amb el meu municipi i en aquesta perspectiva juvenil. Què t'ha ensenyat el municipalisme? Pues jo crec que la clau del municipalisme és intentar ser útils a les persones. Al final, els municipis és on més comparteixes el dia a dia, la quotidianitat, segurament les coses més senzilles de les persones, però alhora també en aquelles que més capacitat d'incidència pots fer, perquè és aquella primera institució que té la ciutadania, però també allà on pots canviar més la vida de les persones perquè efectivament els condiciones al dia a dia. Llavors jo crec que el municipalisme és això, és proximitat i és doncs, tenir l'oportunitat de millorar el dia a dia dels teus veïns i veïnes. Com vius ser diputada jove en un Parlament que encara no és generacionalment divers? Que parlàvem ara que hi ha tres joves. No sé si hi ha alguna més, però bueno, tres joves. Jo crec que és molt amb la consciència de que al final el joves a les institucions tenim el repte afegit de ser també la veu doncs de les necessitats concretes que tenen les persones joves que no a tot ens afecten per igual i al final també un plantejament que és si no ho fem nosaltres, si els joves no som a les institucions, al final a les institucions d'avui s'estan prenent les decisions que condicionen i que afectaran el nostre futur i per tant el futur no, nosaltres haurem de desplegar el nostre projecte de vida, per tant no, amb aquesta premissa de fer d'altaveu de les persones joves al Parlament de Catalunya, però també de portar les derivades de les polítiques que es fan a nivell de país i com afecten de forma diferent a les persones joves, com per exemple l'habitatge no afecta el mateix amb una persona doncs, que ja té una hipoteca i no, possibles traves que es pugui trobar que una persona jove que intenta accedir al seu primer habitatge. Llavors, jo crec que és reivindicar-nos també com a joves i que, per tant, fer d'altaveu de les nostres necessitats. Ara me corregiràs, però la Marc forma part de les comissions de peticions, educació i FP, polítiques de joventut, recerca, universitats i també de política lingüística i Unió Europea i acció exterior. La pregunta és, tu Correcte. respires? Perquè després de llegir tot això, tu tens vida? No, broma, broma, broma. Ho intento. No, Sí, és s'ha de impossible, compaginar perquè si presenta, no ser regidor i totes aquestes comissions ja t'ocupa tot el dia. Tu és molt topes important tenir... dorms al És, Parlament, és, no? no, però és molt important tenir vida perquè si no la institució t'absorbeix i per tant No, també no. és molt important connectar-te amb el món real que està fora de les catifes del Parlament, per tant sí, ho intento fer Jo molt. només t'he dit que deus tenir deus estar en més comissions que tenir iogurts a la nevera. Però he dit, Això ho sí, he pensat així, saps? Ho he pensat, dic, mare meva, dic, alguna comissió et falta? Dic, no, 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 em falta més, no? No és de totes les comissions. quasi Els altres totes. companys d'Esquerra no deuen treballar tu sola, perquè depèn de Exacte. tu i tot Com que això. soc jove m'ho carreguen a mi tot. Exacte. Des d'aquí una crida a la gent d'Esquerra que no li faci treballar tant, home. La gent jove també hem de sortir de festa i tal, home.
Home, Exacte. digue-li al Lledó. No, el Lledó es diu? Sí, Maria Lledó, no? El jove. Jove, això Lledó, no sé per què, Jove, Jove. Li diré a l'Estef, també li diré. I al Campuzano, també. Comenta la discapacitat des d'una perspectiva de drets. Jo crec que al final la discapacitat és un reflex de la nostra societat. La societat és diversa, les persones són diverses i, per tant, dintre la nostra societat també hi ha persones que tenen diferents tipus de discapacitat i, per tant, des de la perspectiva de drets, jo crec que la societat ha donat cabuda a totes aquestes realitats personals, que és el que ens conformen com a humanitat. Per tant, crec que el millor dret és garantir la igualtat d'oportunitats per a tothom, independentment de les condicions personals, físiques que pugui tenir. Sovint la política encara la tracta com una qüestió assistencial. Com ho canviem, això? Jo crec que, salvant moltes distàncies, té una mica a veure el que comentava abans amb les persones joves, però, és a dir, malgrat no hauria de ser així, també hem de reivindicar com a societat que les joves formem part de la societat, que les persones amb discapacitat formen part de la nostra societat i, per tant, les hem de visibilitzar i també han de poder formar part d'aquells espais on es prenen decisions, no només participar-hi puntualment amb certes polítiques públiques, sinó des de la transversalitat de poder implicar-se i de poder representar a totes aquelles persones amb totes aquelles decisions que impliquen a la societat i no només amb aquelles polítiques específiques orientades a la discapacitat, sinó, per exemple, en polítiques d'habitatge. També crec que és important doncs, tenir aquesta veu perquè les necessitats o els punts de vista també seran diversos. No? Per tant, crec que també és important incorporar aquesta mirada transversal en totes aquestes polítiques públiques, igual que amb les persones joves. És molt bé, d'aquí a consellera, el proper govern, consellera. T'ho dic en sèrio. Com es pot millorar? Ai, no. Ja m'equivoco a pregunta, m'adelanto una altra pregunta. De les comissions on treballes, que Déu-n'hi-do, quines són les mancances més greus que veus actualment? Suposo que habitatge, no? Entenc? Habitatge, En l'àmbit rodalies. Habitatge, en rodalies. l'àmbit de discapacitat o en No, general? en general, com educació, mobilitat, dependència, salut mental, tramitació administrativa, bueno, jo crec que totes, però bueno, avui en dia Sí. totes, però bueno. Sí, és a dir, jo crec que a nivell de país situem dos grans reptes i dos grans urgències. Una en l'àmbit de la mobilitat i sobretot pel que fa a Rodalies i després del que ha passat les últimes No, no setmanes, parlem de crec que no rodalies, cal no posar-hi parlem. gaire context. I segon, No. també en l'àmbit de l'accés a l'habitatge i les polítiques d'habitatge que afecten, òbviament, a la societat sencera, però crec que té unes derivades específiques a les persones joves, també pel moment vital amb les que s'assumeix aquesta voluntat de voler doncs, accedir a la primera vivenda i amb totes les dificultats que això suposa, sumat doncs, també en aquest context de precarietat juvenil i, per tant, també doncs, en l'àmbit de l'ocupació, que crec que també tenim molt camp per córrer, però a nivell de dos grans banderes, jo diria mobilitat, habitatge Avui he i vist tot el que la de Gaia, implica. la de Gaia, avui he vist que havia una parlant de la Sí, de Gaia també. exacte. Següent, com es pot millorar la participació de les persones amb discapacitat en la política? No com a beneficiaris, sinó com a protagonistes, que això ho farem. Jo crec que al final és el que deia abans, jo crec que no sent actors en moments determinats i per tant tenim veu en aquells temes que interpel·len directament, sinó fer-ho en el conjunt de polítiques que es fan com a país, perquè crec que al final tot té relació amb l'àmbit de la discapacitat, en tant que hauria de ser una política transversal del país. Per tant, segurament la millor manera de que aquest punt de vista o que aquestes necessitats estiguin reflexades en l'agenda política d'un país és que es puguin fer en primera persona. I perquè es puguin fer en primera persona cal ser a les institucions i cal ser en els espais de poder on tot això es decideix. Crec que és segurament l'opció més fàcil. També possiblement sigui la més complicada. Mira l'Isaac Padrós, Marc? Mira l'Isaac Padrós, Sí. un crac. L'altre dia el vaig conèixer en persona, i amb la Mònica Mm, Sales els vaig conèixer en persona, molt bé l'Isaac. I a part sortia al llibre, l'Isaac. La primera clar. entrevista que vaig fer és de l'Isaac. Mm. Però si Sortia, mirem el Parlament a dia d'avui tampoc és representatiu de la nostra però, societat, ni amb aquest ni amb evidentment, molts altres aspectes, no? Per tant, crec que idealment sí, seria fer-ho en primera persona, però crec que també és molt important, evidentment, tota la feina que fan entitats i organitzacions que reivindiquen doncs, aquestes necessitats i i que, el per tant, diari també com a Discapacitat, jo parlamentaris també, ens i hi el diari trobem molt Discapacitat, sovint. i el diari Discapacitat,
Exacte, també. També que és important I reivindicar-ho i tant, mirar sí, cap sí, a els casa que mitjans que fan d'altaveu i que visibilitzen tot això. jo intento al plantar encara, hasta ja ho saps que intento visualitzar tot això. Sí, sí, també és molt important. Què hauria de canviar perquè les institucions escoltin de debò? Això, compartint el president Rubi per fer-te aquesta pregunta, però bueno, perquè m'estimo molt el president Rubi, ja Jo crec que ho viu a casa. les institucions escolten. El tema és si després les demandes i les peticions arriben a bon port. I segurament, o parlo personalment com a parlamentaris, intentem escoltar tothom i atendre tothom que, que ens ho demana, però després segurament està en la dificultat de com apliquem aquestes necessitats i que repercuteixin en la vida o el dia a dia d'aquestes persones, que crec que és el més complicat, arribar a generar aquest impacte, però crec també que hi ha maneres de fer-ho i trigui més, trigui menys del que ens agradaria. Crec que moltes d'aquestes coses ens han permès avançar com a país i, per tant, moltes d'aquestes demandes també s'han pogut canalitzar a través de les institucions i, per tant, que fent-les arribar on toca, que en aquest cas seria el govern. La comissió de peticions pot ser una via real, creus? La comissió de peticions? Tant de bo, però crec que actualment el plantejament de la comissió de peticions no permet l'agilitat que haurien de tenir moltes de les demandes No de he la vist cap nostra sessió, societat que consti actual. que no sé ni qui és la presidenta de la comissió ni res, o sea, No, no cal que tu miris, és la de Vox. Ah, vale, pues no, gracias. Bueno, no gracias. Els he dit a veure si volen participar a plantar cara, però com no contesten, pues bueno. Pues això, jo crec que en aquest país els carrers avancen molt més ràpid que les institucions. Per tant, la comissió de peticions també crec que és un reflex d'això i que, per tant, no és prou àgil com per donar resposta a les necessitats més urgents que té la societat. Quin paper juga el territori en les desigualtats d'accés? Perquè estem clar que no és el mateix viure al Baix Llobregat que en zones rurals o muntanya, això que parlem. Mm. Crec que és una realitat del nostre país i no hauria de ser així en cap cas, perquè crec que tots volem que els joves o que els ciutadans siguin de Tarragona, siguin del Delta de l'Ebre o siguin de Figueres puguin tenir les mateixes oportunitats que un jove o que una persona que viu a Barcelona o a l'entorn metropolità. Per tant, crec que també és una de les qüestions que hem de treballar com a país, perquè l'objectiu hauria de ser que ningú quedi enrere ni per la seva condició social, ni per la seva condició de classe, ni per la seva condició territorial, ni per la seva condició doncs, de cap cas. Ara veuràs. Has impulsat iniciatives de mobilitat en el passat com una moció que em consta per millorar el transport entre el Baix Llobregat i l'Agua. És veritat? Mhm. Sí. Ja has après sobre accessibilitat i mobilitat real. No parlem de Rodalies, sisplau, que si no, no acabaríem mai. Sobre accessibilitat, jo crec que tenim un país mal connectat. Parlo a nivell de connexions, no d'accessibilitat pensant en els usuaris, que també en podem entrar si vols, perquè això també ho hem treballat molt en l'àmbit de Rodalies, però crec que tenim un país mal connectat quan es tracta de vertebrar el que no va en direcció a Barcelona. És a dir, el Baix Llobregat té moltíssimes connexions amb Barcelona, però quan intentem connectar-nos jo mateix per anar a Sant Joan d'Espí, a Sant Boi, em costa moltíssim i estic a 5 minuts amb cotxe, no? Però si anés cap a Barcelona tindria moltes facilitats. Per tant, crec que tenim unes comunicacions molt centralistes cap a Barcelona i tot allò que fa altres connexions, com per exemple la Universitat Autònoma, que no deixa de ser un nucli doncs, de molta demanda de mobilitat, perquè a diari s'hi desplaça gent de moltes comarques diferents, crec que aquí encara tenim molta feina per fer. I, de fet, la nostra proposta anava encaminada no només amb la Universitat Autònoma, sinó també amb la proposta que fèiem al govern de hem de fer un estudi de mobilitat per identificar quins són els fluxos de moviment amb els centres universitaris, sigui l'autònoma, sigui qualsevol centre I què us va universitari dir el del país. govern? Se pot saber què us El va què? dir, què us va dir el govern? No? Doncs això va quedar aprovat i, per tant, abans d'acabar el 2025 hauríem d'haver rebut aquest estudi, que no l'hem rebut, i, per tant, estem insistint al govern Vale, per no, jo rebre aquesta pregunto. resposta. Demanda judicial, no. Tant de bo. No, no, no. Ho porta Paneque, no, la Sílvia, no entenc? Això ho porta Sí, Paneque. També m'ha fet l'entrevista per plantar cara, que no l'he publicat. molt bé. Però em porto molt bé. Bueno, em porto bé. He entrevistat a tots els consellers de dades, no et preocupis, a Molt tots. bé. Només m'ha faltat Déu-n'hi-do. consellera de Treball. No, consellera de Treball no. Perdó, se me va. Consellera de Treball. La consellera d'Economia, crec que només em falta, crec. Ah, vale. I la d'Interior. Els altres o els tinc fets o estan fent-me l'entrevista. Déu-n'hi-do, i em diràs quin et cau millor.
El Berni perquè me l'estimo molt, però Exacte. el Berni, sí, em cau molt bé el Berni, de veritat, em trobo molt... A part que el conec fa molts anys, ens coneixem, som de Tarragona, clar. Viu davant on treballo, o sigui, el veig molts dies. Molt bé. Per què costa tant trobar persones joves amb discapacitat pública institucional? Què falla? Només és una pregunta ràpida. Què falla? L'accés en la cultura interna o en els partits? A, B, C? A, B o C? Així ràpid, Què perquè ja ho hem falla la parlat cultura abans. interna als partits? Sí, o l'accés. Vull dir que normalment, clar, les persones amb discapacitat pot ser que l'accés sigui més xungo. Marc, t'has quedat així. Va ser dels tres. Ah, t'havies quedat... Vale, t'havies quedat Ara? quieta així, t'havies quedat quieta, no sé. Sí, se m'ha bloquejat, però m'ha sentit, no? Bueno, deia que és una Sí, combinació dels tres sí, factors, sí, al sí, final. sí, ho entenc, ho entenc. Evidentment, no sabia que anaves a respondre això. Evidentment, totes són correctes. Ho sabia fer això. Com fèiem un examen, no? Quines tres mesures consideres prioritàries per transformar la vida de les persones amb discapacitat els propers 12 mesos a Catalunya? Pregunta molt xunga. Aquesta t'apuntes per fer-li alguna perícia al president de la Generalitat o a la consellera Martínez. Ho pots fer també quan la vegis. De part de l'Àlvaro. Crec que el primer és visibilitzar les dificultats que afronten dia a dia persones amb mobilitat. Abans parlàvem amb l'àmbit de Rodalies, per exemple, quan parlàvem de tot el nombre d'ascensors o d'escales mecàniques que no funcionen a les estacions de Rodalies, que són a la gran majoria, per a aquestes persones suposa un greuge important en el seu dia a dia si el seu dia per anar a treballar, per anar i tornar de feina, requereix de Rodalies i, per tant, les dificultats de poder accedir o no a l'andana. Crec que visibilitzar doncs, aquest tipus d'impediments que poden ser innocus en general, les afectacions que poden arribar a tenir per a aquestes persones, crec que en són moltes, no? Per tant, crec que és important visibilitzar doncs, aquestes qüestions, sobretot del dia a dia, que dificulten doncs, que una persona es pugui desplaçar amb normalitat o pugui anar a la feina o pugui fer la seva vida amb total normalitat. Per tant, crec que el més important és visibilitzar doncs, tot aquest tipus de mancances i de dificultats que tenim com a país en termes d'accessibilitat. Després, crec que és molt important el que dèiem de donar veu, és a dir, està molt bé que ho identifiquem, però també necessitem doncs, que les mateixes protagonistes d'aquestes dificultats doncs, puguin expressar-les i també que puguin dir quina és la millor manera de resoldre-les, perquè al final crec que si ho fem en primera persona, segurament concretarem molt millor quina és la política pública que necessitem i la farem molt més eficient. I, per tant, jo et diria que la tercera proposta seria concretar aquestes polítiques públiques en base a la diagnosi concreta, no? Aquesta visibilitat del problema i fer-les doncs, amb les persones que s'hi troben en primera persona i que, per tant, tenen veu pròpia per poder doncs, ser partícipes també de l'elaboració d'aquestes polítiques públiques. Crec que sense això és molt difícil que hi puguem donar resposta com a país a aquest tipus de Bueno, necessitats. i la llei del tercer sector també que està en marxa i coses així. El Pacte Nacional per Exacte. la Discapacitat, que penso que encara no s'ha desplegat, com bé saps. Com imagines una Catalunya plenament accessible i inclusiva d'aquí 10 anys? I no es val amb la gestió independent de Rodalies, que això és fàcil de dir, eh? Hi ha coses que ens ajudarien, Sí, però això no, o amb un nou finançament bo. Sí, tampoc cal dir-ho, que ja ho sé. Que també ho diria, ja ho sé. La pregunta fàcil, la resposta fàcil, no? jo crec que és continuar en certa manera o incrementar, si m'ho permets, el transcurs que hem fet com a país, que crec que en els darrers anys doncs, hem pogut avançar prou en aquest àmbit també empesos sempre doncs, per les entitats del tercer sector doncs, que sempre doncs, han col·laborat en portar aquestes reivindicacions també a les institucions i que per tant les han fet avançar, també doncs, amb la tasca que fan mitjans de comunicació, doncs, com amb el que avui estem parlant, doncs, per poder fer d'altaveu també d'aquestes necessitats i per tant crec que això és el que més ens ajuda a avançar i per tant a situar quins reptes de país tenim. Per tant, jo m'ho imagino com una continuació natural d'això, però sí que és veritat que amb aquesta part no hi ha prou, sinó cal també la correspondència, diguéssim, amb les institucions i per tant que les institucions se sentin interpel·lades doncs per aquesta qüestió com crec que ho han estat sempre i que per tant continuïn treballant doncs, colze a colze per poder situar-nos en 10 anys amb aquestes condicions que compartim que són les que ens agradaria. Jo només t'he dit que heu d'aprofitar que el president del Parlament té un fill amb autisme Mm -hmm. i això és molt, molt guai, vull dir.
És un Mm. avantatge. No ho sabia, de fet, i ho vaig llegir a l'entrevista que li vas fer. No, no, a més, te puc dir, té un fill. El mateix fill té TDAH, autisme i superdotat. No, Com no, jo, no. tres en uno. Això li vaig dir. Mhm. Sí, Però sí. bueno. I el president Illa també té una neboda amb discapacitat, que també m'ho Mhm. diu a la seva entrevista. Quin seria el teu missatge per a joves amb discapacitat que volen implicar-se políticament però no s'atreveixen? És l'última pregunta que et faig avui. Que no dubtin i que tirin endavant, que si és el que volen fer, jo crec que la política sempre ha d'estar oberta a tothom qui vulgui participar i qui tingui aquesta voluntat de servei públic i per tant de contribuir a millorar la vida del país i de la seva gent i per tant si tenen aquesta voluntat i tenen aquest neguit, endavant, que no dubtin de les seves capacitats, mai millor dit, perquè al final um, és això, crec que tothom que tingui aquesta voluntat de fer política des del sentit positiu l'ha de poder fer. Per tant, que s'impliquin allà on més els vingui de gust i crec que al final necessitem molta gent remant en la mateixa direcció i per tant si compartim aquestes qüestions que crec que són de mínims, que no s'aturin en el seu objectiu. De les poques persones que de veritat polítiques m'han dit que sí, això, a aquest videopodcast, s'ho agraïm, de veritat. Marc, gràcies per compartir amb nosaltres la teva mirada, la teva experiència, sobretot el teu compromís amb una política que intenta posar les persones al centre. Ha estat una conversa profunda, honesta i necessària. I ara l'última pregunta me l'has de fer tu a mi. A veure, T'ha donat aquest privilegi, que no sé de molt qualsevol complicat, cosa. de qualsevol cosa, com quin color és el teu favorit. No, això tampoc cal, eh? Però perquè no me'l sé. No tinc color Vale, favorit, però no, bueno. no, m'agrada, m'agrada. Si haguessis de dir una política pública necessària ara mateix en l'àmbit de la discapacitat, una prioritària, quina diries? Home, els pisos tutelats i aquestes coses també estaria bé. En D'acord. Per l'àmbit això de que tu l'habitatge. dius de l'habitatge, això també parles d'habitatge, però t'oblides que la gent amb discapacitat també tenim dret a viure en habitatges Mhm. adaptats, eh? No, Totalment. sé, ja no es parla, crec, eh? Mhm. Jo al Parlament Tens raó. poques vegades ho he sentit dir. Bueno, poques vegades, tampoc sóc un malalt del Parlament, vull dir. A veure, veig més al Congrés de Diputats, que és més interessant, la veritat, que Sí. avui el Rufián amb el Fico era més interessant, la veritat. Sí, més un trosset. Sí, Te sí, diré, ¿eh? El Déu-n'hi-do. Fico Allà sempre estaba el posen una mica més en posat. plan, te muerdo, ¿eh? Exacte. Sí, sí. Bueno, y bueno, vaya a atacar ya la grabación.